Mastegamosques! Mastegamosques! Oh, què passa? Oh, que no veus que estic ocupat? Que aquí baix acaben de presentar el vídeo de resum de Ciutat Gegantera 2013. Oh, I què vols que hi faci, jo? Home, al meu pare no estaria gens malament que posessis play al vídeo. Ja vaig! Bones! Pels que encara no em coneixeu, em dic Mastegamosques i aquests de la colla de geganters i grallers de Calella m'han fet l'encarregat de que us faci un resum del que va ser els 3 dies de Ciutat Gegantera 2013. Tot va començar des d'aquí, el divendres dia 10 a la tarda, que va tenir lloc el primer acte, on els protagonistes van ser totes les escoles de Calella, les quals van organitzar una cercavila per diferents carrers de la nostra ciutat. A poques hores perquè es donés el tret de sortida oficial als actes de Ciutat Gegantera 2013, divendres a primera hora de la tarda, els carrers de la nostra ciutat s'omplien de l'alegria infantil i dels colors i les formes dels capgrossos que els escolars de Calella havien construït. D'aquesta manera, les escoles de la ciutat també han donat suport activament a Calella Ciutat Gegantera 2013. Aquestes són les imatges que ens deixen la cercavila de capgrossos de divendres. Heu vist, que guapo que em van deixar? Aquest és el monument de Ciutat Gegantera, que es va descobrir durant el pregó. Els gegants són part d'una ànima col·lectiva que es forma i es transforma a través del temps, però que, en essència, roman intacta, inalterada. Molt bé, d'acord, però encara no has explicat el més important. Deixa't d'històries i ves al gra. D'acord, ja els hi explico. Avui comença la Ciutat Gegantera a Calella. I us en recordeu que hi havia aquí al mig? Correcte, l'exposició de miniatures. El Museu Arxiu Municipal va acollir ahir al vespre la xerrada La calaixera d'en Mastegamosques, que va anar a càrrec de la presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals, i Jan Grau, tècnic especialista en cultura popular i tradicional de la Generalitat. A Catalunya hi ha 4.000 gegants i 15.000 capgrossos. Jan Grau, expert geganter, nascut a Terrassa i actualment de Badalona, els va qualificar de ser tots ells un símbol d'identitat i història. En la seva intervenció va afirmar que Calella serà durant un any la capital dels gegants dins i fora del país i que cal ser-ne conscient i ajudar a la colla de geganters de la ciutat. Per la seva banda, Muriel Casals, presidenta d'Òmnium Cultural, va destacar que la vivesa de les tradicions populars catalanes com els gegants són un element de patriotisme català i internacional i una festa que Catalunya regala al món. En acabar la conferència es va inaugurar l'exposició que porta el mateix nom a la sala d'exposicions de l'Ajuntament Vell. La mostra està dividida en 4 àmbits temàtics. En primer lloc hi trobem plafons d'imatges i textos que resumeixen els 78 anys d'història de gegants a Calella amb l'explicació de les seves figures. Al fons hi ha una selecció de fotografies presentades al concurs de fotografies Calella Ciutat Gegantera 2013 organitzat per Fotofilm. S'hi poden veure imatges d'altíssima qualitat, totes relacionades amb el fet geganter, d'autors locals i de fora de Calella. Un tercer espai és un joc interactiu pensat especialment perquè la mainada s'ho passi d'allò més bé. Cal picar un timbal i una animació en 3D del gegant Quirze va ballant al mateix temps que sona una música.
Però, sens dubte, l'espai més atractiu per a petits i grans és l'exposició de figuretes del taller Iacaré. S'hi recrea tota una cercavila amb diferents colles de gegants del país. Les figuretes reprodueixen situacions còmiques i originals. Una de les colles és la de Calella, amb el gegant Quirze bevent de la bota i la geganta Minerva amb un pom de flors. La massa del gegant cau a terra just davant d'una de les persones més emblemàtiques de la colla. I és que la gràcia afegida a aquesta exposició és que els geganters i grallers immortalitzats en figuretes són rèpliques de persones reals de la colla gegantera. Dins dels actes programats per Calella Ciutat Gegantera 2013 s'ha fet una conferència amb l'objectiu de mirar al passat i conèixer la història i el desenvolupament dels gegants de la nostra ciutat. La conferència es va fer a l'Ajuntament Vell sota el títol Calella, 78 anys de gegants. No ha acceptat la rendició. Els inicis de la cultura gegantera a Calella remunten l'any 1935, quan els gegants no tenien nom. Eren simplement el gegant i la geganta. Ell era una rèplica del gegant d'Olot i ella estava inspirada en la deessa Minerva amb tocs modernistes. L'encarregat de fer aquest estudi ha estat Aniol Noguera, membre de la colla de geganters i grallers de la ciutat. A l'any 1936, amb l'esclat de la Guerra Civil Espanyola, els gegants de Calella van desaparèixer. El nom dels actuals, en Quirze i la Minerva, es van posar l'any 2002. El capgròs Mastega Mosques també té la seva curiosa història. Durant Ciutat Gegantera 2013 també s'ha fet una conferència sobre els gegants a Costa Rica. I aquí encara puc veure totes les colles de gegants d'arreu de Catalunya que ens van acompanyar el dissabte a la mostra de balls i posteriorment a la cercavila nocturna. Però al matí la gent es va poder treure la son de sobre amb la banyada gegantera, l'acte més característic d'aquesta Ciutat Gegantera 2013. Un dels actes més nous i innovadors que han despertat l'interès i expectació de molts ciutadans de Calella i altres indrets durant els actes de Ciutat Gegantera 2013 ha estat la banyada gegantera. Una banyada que va plegar un bon nombre de valents i valentes dissabte al migdia. My position was financial. Say today will be back on now. Short and the tall ones, they're all on me. That's how I pelt one foot in the sea. Tot i tenir un cel núvol i amenaçant pluja, tots els participants van fer una capossada a aigües del litoral calellenc, acompanyats pels gegants de Calella fent d'amfitrions. S'hi van sumar a la banyada els gegants de Sant Celoni, que van venir a peu, tot travessant els paratges boscosos del Montnegre. Durant la banyada es va guardar un minut de silenci pel jove de Sant Celoni, col·laborador de la colla de geganters d'aquesta població, que va perdre la vida el dia 2 de maig mentre nedava al mar de Calella. La banyada gegantera es va fer amb la col·laboració de la colla No Tinc Fred, que cada any organitza la tradicional banyada nadalenca el dia 25 de desembre. I can remember St. Peter's Day. I went with a girl down to Teteron Bay. The water in the bay was as cold as ice, and all I could hear was Daddy, you're nice.
Després de la mostra de balls i les cercaviles d'aquesta tarda, toca recuperar forces. I quina millor manera de fer-ho que amb una cantada d'habaneres amb els Rogers mentre sopen. La festa està assegurada. Mira que mucho pensé, soñé y llegaré. Mira que tanto traté, mire, la atraparé. Yo te digo que es verdad. La touché, fue todo felicidad. Ella es chiquitica, pero estaba buena. Solo ella me sabe amar. La música en directe ha estat un dels elements importants dins els actes de Ciutat Gegantera 2013. Divendres a la nit, la sala polivalent de la fàbrica Llobet Gurí acollia els multitudinaris concerts dels Catarres, Brahms i Every Night. Pa' darle color. El chipirón, todos los días. L'èxit del concert es va repetir dissabte a la nit al mateix indret, a la sala polivalent de la fàbrica Llobet Gurí, amb els concerts de la Jet Set i l'Orquestra Mitjanit. Soñando en tus bragas, perdiendo la vida, cruzando fronteras que no eran prohibidas. Hagamos el amor, fluyamos tú y yo. I aquí, en aquell lloc, és on acaba el nostre recorregut. El diumenge 12, davant de milers de persones, es feia el traspàs de Ciutat Gegantera. Masquefa ho deixava de ser per donar pas a la nostra ciutat, Calella. Deixàvem 3 dies plens d'emocions, alegries, treball i nervis. Calella, Ciutat Gegantera, ja era tota una realitat. Calella ja és Ciutat Gegantera 2013. Aquest diumenge s'ha convertit en la 21a Ciutat Gegantera de Catalunya després de l'acte de traspàs fet a la Riera Cap Aspre plena de gom a gom. Va ser un dia intens amb 4 cercaviles i 4 plantades de gegants a diversos punts de la ciutat. L'acte, sota un sol de justícia, va començar amb el ball de pauets a càrrec dels més menuts de la colla de geganters i grallers de Calella i amb el ball nou amb la colla de geganters de Masquefa, població que li ha passat el relleu a la colla calellenca, que va ballar dalt de l'escenari en uns minuts marcats per l'alegria i l'emotivitat per part de les dues colles que van fer el traspàs. D'altra banda, aquest cap de setmana s'han desplaçat a la nostra ciutat els gegants de Barcelona Jaume I i Violant d'Hongria, que només es desplacen pel territori en comptades ocasions.